Bona tarda, companyes. Us presento el centre on he estat fent les pràctiques durant aquests últims mesos. Doncs es tracta d'un centre de teràpia que es diu Dendros. Doncs com a índex tinc, bueno, presento, faig una petita introducció de què és Dendros, el seu significat, la presentació del centre, com s'organitza el centre. Després tenim el marc teòric en què es basa la teràpia del centre, la població de diana que està destinada a la teràpia, la tipologia del pacient, quin tipus de tractament s'està utilitzant, el rol de l'alumne que hem tingut durant aquests mesos en el centre, la presentació d'una tècnica terapèutica que s'utilitza en el Dendros i l'autoavaluació i autoreflexió que faig aquests mesos en el centre. Bé, com a introducció dic, Dendros, què és el que significa? Doncs Dendros és una paraula que ve és una paraula grega que significa arbre i també significa creixement i desenvolupament. És un centre psicològic que ofereix teràpia i s'especialitza concretament en la teràpia individual i la de parella. Està ubicada, el centre es troba a Barcelona, concretament en el carrer Diputació. Després, quina organització té el centre? Doncs Dendros parteix de la directora i després de manera horitzontal ens troben els diferents terapeutes, no? Teràpia individual, teràpia de parella, teràpia sexual, teràpia corporal, que és la part de psicoterapeutes, hi ha un psicòleg forense i després ens trobem a un psiquiatre, com tots també. El marc teòric que es basa, en què es basa la teràpia de Dendros. Doncs Dendros és un tipus de teràpia integrativa que fa treball a partir d'un conjunt de disciplines. La psicoteràpia integrativa fa la confluència entre l'emoció, la cognició i les conductes. Dendros el que busca és treballar des de les quatre dimensions de la persona, no? De funcionals de l'ésser humà, que serien l'afectiva, la conductual, la fisiològica i la cognitiva. Doncs els models en què integra la teràpia Dendros són l'existencialisme, el constructivisme, la sistèmica trigeneracional, després el mètode interactiu narratiu i per últim la gesta. Aquí va dirigida a la teràpia de Dendros. Doncs Dendros treballa amb una població major de 18 anys fins a 75-80 anys. Tot i que a títol individual, diferents professionals del centre fan voluntariat a les aldees infantils i treballen en població menor. El perfil que arriba a Dendros, doncs, principalment podríem dir que són perfils d'ansietat, de problemes d'autoestima, després problemes de parella, després tot el que és el problema relacionat amb el sexe, tant pot ser disfunció erèctil com falta de desig sexual, problemes de l'orgasme, ejaculació precoç, i també hi ha problemes familiars, no? Treballant amb família. Tipus de tractament que es dona des de Dendros. Doncs es treballa des de teràpia individual, teràpia en parella, després hi ha teràpia sexual, la teràpia corporal, familiar, coaching i la part de tractament psiquiàtric. Quin és el rol de l'alumne que hem tingut durant aquests mesos en el centre? Dic que hem tingut perquè només no he estat jo com a alumne de pràctiques, sinó que he coincidit amb 8 alumnes més de la Universitat de Barcelona i de la UOC. No? I la manera que s'enfoca les pràctiques és estil seminari. Nosaltres anàvem cada dijous de 3 a 5 de la tarda i els diferents professionals del centre ens presentaven
un cas, una tècnica, diferents tècniques, treballava amb les habilitats terapèutiques. També vam treballar, és a dir, entre companys fèiem el rol d'un de terapeuta, l'altre de pacient, d'aquesta manera poder posar en pràctica les habilitats com a futur terapeuta. A partir d'aquí podíem debatir i posar en comú quines són les nostres pors, quines són les nostres mancances, quina manera podíem dirigir millor el procés terapèutic, no? A partir d'aquí feien com tot un llistat de dubtes, preguntes, pors, i les posàvem en comú i les treballàvem amb el professional que teníem aquell dia. La tècnica, una de les tècniques que utilitza Dendros és la tècnica SensePlay. He escollit aquesta perquè em va resultar molt curiosa i bastant nova per mi, perquè he de dir que no la coneixia. Doncs es tracta, bueno, SensePlay és joc de sorra i es treballa dins de la psicoteràpia i té com a objectiu aquesta tècnica és treballar des del subconscient de la persona, de l'individu que ve a teràpia. D'aquesta manera, el que es busca amb la tècnica és obtenir més informació de la que pot portar en un principi la persona de manera racional. Qui crea la tècnica? Doncs l'autora d'aquesta tècnica és la psicòloga psicoterapeuta Dora Kahl, que és psicoterapeuta suïssa i es basa principalment de la psicologia analítica de Jung i dels estudis previs que hi havia fet sobre aquesta tècnica a Margaret Lovenfeld. Explico una mica la història, perquè la tècnica aquesta sí que neix com a tècnica del joc de les caixes de sorra, que és com s'anomena aquí, a l'any 1956, però abans de que sortís el mètode d'aquesta tècnica, ja s'havia parlat d'ella o ja s'havia treballat des d'aquest estil o aquesta manera de fer. Doncs podem dir que neix a l'any 1911 amb el llibre de Floor Games de Wells. En aquest llibre, Wells descriu alguns elements del joc de la caixa de la sorra. Per això es diu que va molt més enllà del 1956, no? Perquè tot i que no es deia d'aquesta manera o no hi havia tota la tècnica plantejada, sí que ja s'havia fet treball amb jocs, amb ninots. Doncs després està Margaret Lovenfeld, que ella bueno, és una psicoterapeuta que treballa amb infants i ella va crear la caixa màgica. L'objectiu que tenia amb aquesta caixa era poder establir un diàleg un llenguatge diàleg amb els seus pacients, que tots eren menors, eren infants, i per tant, a través del joc, ella podia recollir informació que després li serviria per poder portar el procés terapèutic. Ara sí, a l'any 1956, en un dels congressos internacionals, Margaret Lovenfeld presenta el mètode de la caixa màgica. En allà es trobava també la psicoterapeuta la Dora Kahl i és quan ella coneix la tècnica de la caixa màgica, li va interessar i se'n va anar a Anglaterra a estudiar amb la psicoterapeuta Margaret. Aquí fan un treball conjunt i a partir d'aquí la psicoterapeuta Dora Kahl crea el mètode del joc amb la caixa de sorra, el que seria ara la tècnica de SensePlay. Quina intenció hi ha amb aquesta tècnica? Doncs el que es busca és facilitar la curació emocional i el desenvolupament humà personal. El joc de les caixes genera un àmbit facilitador que pot ajudar a treballar, per exemple, els somnis, la conversa entre terapeuta
i pacient, i és un mètode que ajuda a l'obertura de la imaginació. Això és principalment amb els adults, perquè és obvi, és una tècnica que s'aplica amb infants, però que ara per ara també s'està aplicant amb adults. El bo d'aplicar aquesta tècnica amb els adults, que el que fa és que la persona, quan se li diu que expliqui, treballa molt des de la ment racional. Cosa que si es treballa des de la tècnica, en un punt és la part racional, però a mesura que es va treballant amb la tècnica, deixa passar o dona pas a que treballi la part inconscient de la persona. No? I això ajuda una altra vegada al terapeuta a obtenir molta més informació per poder començar un procés terapèutic. El paper que té el terapeuta amb aquesta tècnica és totalment observador. És a dir, ell observa com el pacient juga amb la caixa dels diferents objectes, va prenent nota i no intervé fins al final de la sessió. Abans de seguir amb el que és la tècnica en el nostre país, dir que la tècnica aquesta consta de dues, bueno, d'una caixa i després de dues safates amb sorra. Una té sorra mullada i l'altra sorra seca, i se li dona al pacient escollir quina vol, la sorra mullada o sorra seca. A partir d'aquí el pacient ja escolleix. Aquí ja ens pot donar molta informació, perquè s'ha pogut veure i estudiar que els pacients que han escollit la safata amb sorra mullada van a treballar molt des de la part emocional, mentre que qui agafa el de la sorra seca treballa més des de la part més racional o més de l'ara, no la part tan emocional. Després, a partir d'aquí, el que es fa, hi ha una capsa amb diferents objectes i se li diu que en el pacient que construeixi la situació que vol representar o el problema que estem treballant o en el cas de vendre'ls a la línia de la vida, que explicaré més endavant. Doncs, la tècnica aquesta en el nostre país, només hi ha un centre que es dediqui totalment a aquesta tècnica, que no utilitza cap altra. I es troba aquí a Barcelona i es diu el Centre Esperanza Psicólogos. Els principals representants d'aquí a Catalunya són Juan Carlos Alba Ladejo i Esperanza Pérez, que els dos són psicòlegs clínics junguians. Doncs després, la tècnica, des de com s'aplica a Dendros en el centre? Doncs a Dendros s'utilitza aquesta tècnica com a complementària a altres i s'utilitza per crear la línia de vida, com he dit abans. Què és la línia de vida? Doncs en les primeres sessions, quan arriba el pacient, se li demana prèvia informació, després es fa el genograma i normalment es fa la línia de vida, que és des del moment que naixem fins al dia que arribem a teràpia. Això serveix per donar informació al terapeuta del procés que ha tingut aquesta persona durant la seva vida i aquí poder començar i engegar un procés terapèutic conjuntament. Gràcies a la línia de vida dic que s'aconsegueix molta informació per poder treballar a partir de les següents sessions. Doncs, com a autoavaluació i autoreflexió, dic que aquests mesos han sigut molt enriquidors, que tot i que han sigut un dia només a pràctiques, que potser per la meva part poc temps, però estic molt satisfeta perquè des dels professionals del centre he rebut molta motivació. Ells m'han transmès molta motivació perquè han mostrat molt la passió que tenen cap a la feina que estan realitzant. A part, durant aquests temps sí que he posat en pràctica, per exemple, moltes de les habilitats terapèutiques que hem estat treballant a l'assignatura d'avaluació psicològica. Les he posat en pràctica al moment en què fèiem els rols entre companys de pacient i psicòleg,
No, al moment de portar el rol, quan em posava el rol de psicòloga, pues, obvi, havíem de fer des del moment que arribava el pacient a teràpia fins al final de teràpia, d'una sessió, estem parlant d'una sessió de teràpia. Doncs, a part, també, bueno, m'he adonat compte de la importància que té fer un treball previ, un treball terapèutic previ abans de ser psicoterapeuta, ja que, bueno, penso que és molt important a l'hora de tenir coses, moltes coses treballades, perquè després et venen pacients que amb problemàtiques així que tu pots identificar-te. A part que també et dona moltes més eines i a l'hora de que tu mateix visquis en persona alguna de les tècniques que utilitzaràs en un futur, ajuda a saber si aquella tècnica t'agrada per poder-la aplicar en un pacient o no i sentir-te més còmode a l'hora d'utilitzar-la. I bé, i per últim dir, bueno, que durant aquest temps de pràctiques, no, he pogut veure aplicades moltes de les tècniques que hem treballat durant la carrera, no? Que també això ajuda a sortir una mica de la part teòrica per veure més la part pràctica. I dir que, bueno, que estic molt contenta per la part dels professionals que hem tingut i que ens han acompanyat durant tot aquest procés de pràctiques, que ens han ajudat molt i que ens han facilitat molt la feina de cara al treball amb l'assignatura, al moment de presentar les memòries i tot. Doncs espero que us hagi semblat una presentació interessant, que us hagi resultat interessant el centre on hem fet les pràctiques i espero les vostres preguntes si en teniu. Moltes gràcies i bona tarda.